L'alcalde de Gandia, Arturo Torró, i la diputada de Benestar Social, Amparo Mora, han fet lliurament d'un nou vehicle totalment adaptat a l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer Gandia, la Safor. La presidenta Rosa Genís ha sigut l'encarregada de rebre les claus d'aquest vehicle de mans de l'alcalde i la pròpia diputada. A l'acte també ha assistit la regidora de Benestar Social, Pilar Gavilà, així com altres membres de la corporació municipal i la junta directiva de l'associació. Bueno, yo creo que en estos casos, a banda que ha sigut una quantitat important, lo que la Diputació, en este cas el president, volgué apostar per Gandia, per el seu alcalde, que anar a demanar-li una necessitat que tenia en un col·lectiu molt important, com és els malalts d'Alzheimer, tenien que tindre un servici per donar cobertura, a banda de Gandia, pues, a tot el que és la Safor. Jo crec que a banda d'aquesta aportació econòmica que ha sigut prou considerable, i a mi en estos casos no m'agrada parlar de diners, m'agrada parlar pues, de la satisfacció de veure avui a tota aquesta gent en aquestes cares d'alegria en saber que van a tindre un servici que fins ara no el tenien i que en realitat va ser per millorar la qualitat de vida de cada una de les persones que acudeixen al centre. Naix realment d'una usuària que li va pegar un apretó al president rus i li va dir necessitem una furgona, i després vaig anar jo també a demanar-li, i al final la veritat que ha sigut voluntat del president de la Diputació, Alfonso Rus, el que ha dit bueno, pues Gandia li fa falta una furgona, a l'Associació de Malalts d'Alzheimer li fa falta una furgona, i amb molta sensibilitat ho ha fet. Haver estat antes, però la documentació i en fi, una sèrie de tràmits que han tingut bueno, fan que estigui avui, però jo penso que tots molt contents i que l'associació que tenim de malalts d'Alzheimer en Gandia, que és exemplar, que funciona de meravella i que en breu, si no passa res, el conseller d'Hacienda ens donarà ja la firma per a poder fer el centre, o sigui que aquesta legislatura acabaran en furgona, en casa, vamos, un lujo.